Saps quines són les modalitats de la pilota valenciana? La pilota valenciana té nombroses modalitats que fan que siga un esport únic i divers. El frontó valencià, igual que el basc, però en una canxa més curta i una pilota més lleugera. Les llargues, que és la més antiga i universal. La galotxa, la pilota grossa, la perxa, els frares, en són algunes, i encara n'hi ha més. Les dues més conegudes i que es juguen al trinquet de manera professional són l'escala i corda, en la qual la pilota es llança per damunt d'una corda i només es pot pegar un bot. I el raspall, en la qual la pilota pot pegar molts bots i no hi ha corda. Els campionats professionals de més prestigi són la lliga i l'individual, on s'han forjat les figures de la pilota i participen ara per ara les grans estreles del firmament pilotari. Saps què diu el marxador per començar la partida? Va de bo! A què esperes per vindre al trinquet? Coneix, estima, comparteix.